Avui fem una amanida niçoise molt completa, que és molt fàcil de fer, però que té forces ingredients. Aviam si us els enumero tots bé. Un parell d'enciams diferents, mostassa per la vinagreta, anxova, mongeta tendra, ceba tendra, patata, ou, espàrrecs, xerris, ventresca de tonyina, olives arbequines i vinagre de xerès, a part d'oli, sal i pebre. Comencem l'amanida posant a coure la patata amb pell, que ens portarà més o menys una mitja hora. Mentre es va coent la patata, posem a coure la mongeta tendra, la deixarem al dente. Ja estem començant a muntar l'amanida, els enciams a sota, i ara hi posarem tot de coses que tenim per aquí. La patata ja bullida i tallada, l'ou mollet, tallat amb el rovell bastant cruet, la mongeta tendra, els espàrrecs, que els hem escaldat 3 minuts, i les anxoves. També tenim la vinagreta a punt de fer-la, amb mostassa, oli, una mica de vinagre de xerès, sal i pebre, i la ventresca de tonyina. Aquí tenim la ceba tendra, que li hem posat una mica de vinagre perquè vagi perdent la seva fortor. Ara acabarem de muntar el plat. Us ho anem ensenyant per capes. Ara aquí tenim la patata i la mongeta. Aquí aquesta ja la tenim muntada i només falta l'ou. I aquí tenim ja l'amanida acabada, amb la vinagreta per sobre i el mig ou mollet.